Seguim amb els mapes per ubicar-nos ja que hem començat l'any. Tenim any nou, doncs ens hem d'ubicar encara amb tot el que volem fer i aquestes coses. I veurem tant eines des de l'ordinador, com tinc connectat ara està connectat a l'ordinador i aquí estem projectant la imatge de l'ordinador, des del Maps. He obert el navegador i he anat al Maps. Tinc iniciada la sessió, ja us he deixat informació, ja està iniciada i he obert el Maps. Després, ara aquí veurem les eines que tenim disponibles des de l'ordinador i després connectaré el telèfon mòbil i veurem les eines que tenim des del mòbil. Hi ha algunes que són iguals però altres són diferents. Depenent del que vulguem fer, surt a compte utilitzar l'ordinador o si estem ja en moviment movent-nos, llavors ja haurem d'anar al mòbil. Però hi ha moltes coses que ja les podem deixar preparades amb l'ordinador, com vam comentar l'altre dia. Tu te pots muntar la ruta des d'aquí, des del Maps, cercar un carrer, cercar una ubicació. Veiem aquí que tenim tant la cerca de l'altre, aquí tu li posaries l'ubicació, on vulguem anar-hi, tant tu, això d'aquí. I el de Borrell. Aquí van sortint tota una sèrie d'eines que van sortint en funció també del que es va veient que utilitza més la gent. Bona tarda. Restaurants, hotels, coses a fer, museus, transports. Veieu que aquí hi ha una fletxa que t'indica més activitats o possibilitats que tenim per aquí. Si jo ara clico aquí, veieu que surten museus, transport públic, farmàcies o caixers. D'aquesta manera... Sí, va, deixem-ho córrer. Això també hem volgut dir alguna cosa per dir no diguis res. Si diuen res serien aquests. Aquestes eines és possible que ens vagin canviant. O sigui, que si un dia venim aquí i no veiem que posa restaurants, sinó que posa hotels primer o surt una altra cosa, potser perquè això segurament amb el temps s'anirà personalitzant. I si, per exemple, jo busco molts restaurants, em sortirà restaurants. Si no vaig mai a l'hotel, no em sortiran hotels. Però si vaig molt, no sé, a botigues d'informàtica, doncs sortiran botigues d'informàtica. D'aquesta manera, per aquí pots anar agafant i clicant a tu on vols anar. Si jo em vull ubicar, clicaria aquí. Ara mateix encara no m'ha ubicat. Actualitza. I ara aquí, veieu, ja m'ha ubicat. Si us heu fixat, abans m'ha sortit el en privat, quan jo l'he clicat aquí, des de l'ordinador. Quan he clicat aquí, el que fa és ubicar-te. I diu, tu estàs aquí. I ara mateix em sortia que estava passant privat. Jo li dic, actualitza. Sortit aquí el cartellet. Aquí. Aquí ja surt la teva ubicació, tens informació, i aquí em posava actualitzar. Li dic actualitza i bum, ja s'ha anat cap aquí, pel pavelló i ja estàs actualitzat aquí la informació. És important perquè està des de l'ordinador. Ell mateix ara, l'ordinador, no té GPS, no té senyal de mòbil. Hem de tenir en compte que aquests dispositius, els dispositius mòbils, sigui el telèfon que sigui, Vull dir, aquí no parlem de marques, ni de preus, ni si és Apple, si és Samsung, si és iOS, si és Android. Per un costat tenim la connexió al telèfon. Això és un telèfon, encara que no ho fem servir gaire, però això és un telèfon i té la senyal del telèfon. És a dir, que ens arriben trucades, jo des d'aquí m'arriben les trucades, puc fer trucades i SMS. Els missatges als SMS van també per la xarxa d'antenes que ens permeten trucar i rebre trucades. Paral·lelament a això, aquests telèfons també tenen les dades mòbils. Les dades mòbils és el que fa que aquests dispositius tinguin internet, siguin dispositius intel·ligents, el smartphone té internet, paral·lel a les antenes de telefonia. Si desconnectem les dades mòbils, seguim tenint telefonia, però no tenim internet. Això és el que fem quan anem a Andorra, per exemple, que ja ho hem comentat alguna vegada. Anem a Andorra, desconnectem les dades mòbils. Puc rebre i trucar. I si rebo trucades estant a Andorra, em cobraran a mi també, encara que rebi trucades. Si jo no vull tenir cap connexió, el que faig és mode avió i desactivo totes les connexions. Telefonia, dades mòbils i després també tenim GPS, el senyal GPS. Això és un dispositiu GPS. Ja seria la tercera senyal que tenim aquí. Hem de tenir en compte que la senyal GPS és un dispositiu de geolocalització que va via satèl·lit. De la mateixa manera que nosaltres podem tenir un GPS sense telèfon per ubicar-nos en un mapa,
aquests dispositius tenen GPS i ja també ens poden ubicar. El que passa que si no tenim senyal d'internet no estem ubicats, i si no estem ubicats el GPS, encara que digui estàs aquí, com no ens mostra un mapa no sabem on està. Aquest és el problema. Ara bé, ara veurem una de les opcions que tenim aquí, que és descarregar els mapes. De manera que jo em descarrego els mapes i, encara que no tingui internet, puc estar localitzat. No tinc cobertura ni d'internet ni de telefonia, però com tinc senyal GPS via satèl·lit, em puc ubicar. Una altra cosa és que em pugui contactar amb altres persones. Això és una altra cosa, però com a mínim jo puc saber on estic, encara que no tingui cobertura de telefonia ni d'internet. Són les opcions que veurem aquí. A part d'això hi ha el Wi-Fi. Òbviament, Wi-Fi em serveix per connectar-me als llocs on hi ha un router que ens dispongui del Wi-Fi. I per altra banda tenim el Bluetooth, que seria la connexió entre dispositius. És a dir, el Bluetooth et serveix, per exemple, connectar el telèfon amb el mesura del cotxe, o amb un rellotge, o amb uns auriculars, amb dispositius que estan al costat. El Bluetooth mai serà via antenes, sempre és de dispositiu a dispositiu, entre dos telèfons, entre dos dispositius que estiguin a prop. Perdona, el Wi-Fi no és internet, és el mateix, no? No, però el Wi-Fi és internet, el Bluetooth no. He dit Bluetooth o he dit internet? Bluetooth, sí. Bluetooth. Vale. Sí, el Bluetooth és entre dispositius una connexió directa inalàmbrica, o sigui, sense cable, que són dispositius d'aquest tipus. Mesures del cotxe, uns auriculars, un rellotge, entre dos telèfons. Jo aquí podria passar, per exemple, unes fotos d'aquest telèfon al teu telèfon directament sense internet. Directament, per Bluetooth. Això és possible. A més, el Bluetooth et permet connectar diversos dispositius entre ells a la vegada. A diferència del Wi-Fi, si tu estàs connectat al Wi-Fi, estàs connectat o a aquest Wi-Fi, a aquest router o a aquest router, però no estàs connectat als dos a la vegada. Estàs ara connectat a aquest o a aquest. I el Wi-Fi és el que et permet tenir senyal d'internet sense dependre de les dades directament. És a dir, jo ara no estic connectat a Wi-Fi, per tant estic gastant les dades de la meva companyia i pagaré, el que passa que ara tenim moltes dades i no hi ha problema en aquest aspecte. Però si jo haig de fer una descàrrega de dades important, o passar fotos, al núvol i així, ho faré des de Wi-Fi. Perquè el Wi-Fi, el router, el que ens permet és que tens connexió il·limitada de dades, llavors pots consumir tantes dades com vulguis, però no et perjudica al final a la factura del telèfon. En canvi, les dades, si ho fas directament, sí que pot ser un moment que et diguin ei, aquest mes has arribat a 20 gigas i si passes de 20 gigas, si et vols descarregar més coses de 20 gigas, hauràs de pagar un extra, perquè és la tarifa que tens contractada. Ara he dit de baixada, tant pot ser de baixada com de pujada. De baixada vol dir que d'internet jo descarrego coses al dispositiu. De pujada vol dir que jo del dispositiu, des del telèfon per exemple, envio coses a internet. Per exemple, si jo ara faig fotos i les fotos les vull penjar en el meu núvol, les hauria de pujar. Això també és un trànsit de dades que es factura. I si jo supero la quantitat de dades que tinc contractada, les hauria de pagar a part. Normalment, avui en dia no tenim aquest problema perquè les dades acostumen a estar entre 10, 15, 20 gigas, 25 gigas, que són bastantes. I com normalment sempre en algun moment estem a casa, doncs el telèfon ja és prou intel·ligent per dir no, passo les dades, en comptes d'agafar dades, ho passo pel Wi-Fi. D'aquesta manera compensem. Però si algun dia veieu que us diu ei, has superat les dades, tingueu en compte que és això que haureu de pagar un extra per seguir tenint dades. Depèn de la companyia, perquè hi ha companyies que t'avisen i te diuen ei, s'ha acabat, vols més? Sí, paga. I d'altres que et diuen com aquest mes t'has passat, no t'hem dit res, però t'ho cobrem. Per això, depèn de la companyia, hem d'anar al tanto de saber si ens avisen o no ens avisen. Jo ara des del map, des de l'ordinador, clico les 3 ratlles que hi ha aquí a l'esquerra i em surten les principals opcions que tinc, que serien aquestes d'aquí. Tenim els meus jocs, això ho vam comentar la setmana passada, que seria casa meva, la meva feina, els jocs on vas habitualment, perquè d'aquesta manera tu no has de dir on és casa teva. Jo a Google, si li dic porta'm a casa meva, dirà on vius. Però si jo li dic dintre dels meus jocs, casa meva és aquesta adreça, quan jo cliqui a casa, ell ja ho sap, perquè jo ja li dic prèviament. No perquè ho sàpiga, s'ho pot imaginar, perquè clar, diu, a veure, si
d'alguna manera Google ja sap on vivim, perquè veu el lloc on cada dia hi anem a dormir. Llavors dius, home, si cada dia no va aquí, doncs queda ja gravat. Però si li poses aquí, doncs ja ho llegeix. Les meves contribucions. Compartir ubicació. És a dir, compartir ubicació vol dir que si jo ara miro aquí una mica més a baix, em posa la meva cronologia, aquí sortiran tots els llocs on jo he estat. Que jo sé que he estat perquè Google ho grava. Llavors jo ara vinc aquí a la meva cronologia, clico vinc aquí a la meva cronologia i aquí diu la meva cronologia vol dir que Google sap on estic? Sí, ho sap. Veieu? I sap on jo he anat. I si jo vaig tirar aquí enrere, veieu? Any, mes, dia, em dirà tal dia, tal hora, tu estaves aquí. I segurament no s'equivocarà. I aquí et surten totes les vostres dades, surten aquí, van sortint per aquí, les vostres dades, veieu els punts on has estat i tot això. Això seria la cronologia des de l'ordinador. La meva cronologia la sé jo i la sap Google, però no la sap ningú més perquè no l'estic compartint. No l'estic compartint, per tant no la sap ningú. Que hi ha gent que s'espanta, dius, ostres, vol dir que tothom sap? No. Aquí tu has de venir aquí, compartir la teva ubicació, i aquí ja ens ho diu, utilitza l'aplicació des del mòbil, no té sentit que jo utilitzi des de l'ordinador, perquè normalment amb l'ordinador no vaig voltant els jocs amb l'ordinador engegat, amb el mòbil sí. Aquí ens surt això, després s'obriré des del telèfon i veureu que ja surt diferent. Ja diu, estàs o no compartint l'ubicació, tu pots compartir-la amb les persones que vulguis, però d'entrada no es comparteix de manera automàtica amb ningú. Això hem de tenir en compte. Comparteixo, insereix el mapa, imprimeix, afegeixo un lloc que no surt. Imagina't que ara dius, ostres, doncs aquí el pavelló d'en Bas no surt, doncs jo vaig ubicar-lo. Tu dius, aquí hi ha un pavelló. Google mirarà si és veritat, si no és veritat, i llavors ubicarà, doncs pavelló d'en Bas, surt aquí. O una casa, si tenim per exemple un bar, un restaurant, una botiga, turisme rural, alguna cosa d'aquestes que diguis, vull que surti. Doncs la manera és penjar-ho, tu penges des d'aquí. Jo em penjaré des d'aquí. Has de tenir la sessió iniciada, perquè clar, tu no pots penjar informació a internet si prèviament no t'identifiques. Vale, jo soc aquest i vull dir que aquí hi ha un hotel de turisme rural, aquí al mig. Si ningú el contrari i Google veu que pot ser que no és una bajanada, doncs l'ubicarà. I estaria aquí. I això és la manera després perquè et trobis. Perquè ja vingui Olot, digueu, a veure, cases de turisme rural, doncs llavors sortiria aquesta. Això no té cost, això és gratuït, tu ho pots fer. Una altra cosa és que vagis a Bookings i TripAdvisor i allò sí que té un cost, aquí no té cap cost. Afegeix la teva empresa, ja el mateix, un lloc o la teva empresa, edita el mapa, consells i trucs, obté d'ajuda, informació pels consumidors, idioma i configuració. Una altra cosa també que comento aquí amb l'idioma i és jo aquí em surt en català, estic a l'ordinador, em surt en català. Però si jo vaig a algun lloc i utilitzo el GPS, ho faré des del telèfon. Què passa? Com tinc configurat el telèfon? En català o en castellà? Si el tinc configurat en català, quan jo li digui a Google que em porti fins a Olot i que em vagi dient els missatges de veu, no ho farà, perquè només funciona en castellà. És a dir, que des del telèfon hauríem, encara, perquè no, qualsevol dia d'aquests, això es canviarà, sortirà en català i llavors no s'ha de canviar. Google només parla en castellà? Sí, ara, avui, a dia d'avui, encara sí. Si tu tens el Maps i vols que et guiï fins allà on vulguis i que t'ho digui de veu, no ho faràs si ho tens configurat en català. Per això no m'ho feia mai. No, això no xerra. No xerra, jo pensava que un dia Girona anava envoltant i no xerrava. Com pot ser que no m'ho digui? Doncs és per això. No t'entenc. Has de posar l'idioma, has de venir a l'idioma, dir-li Google Maps en castellà i llavors ja Però llavors tu pots fer, per exemple, el normal en català i el Google Maps en castellà? Les dues maneres? Ara, amb l'última versió d'Android, sí. Per què? M'explico. Ara ha sortit Android 13, que seria l'última versió d'Android. Fins ara, si tu tenies configurat
el telèfon en Android en un idioma, totes les aplicacions funcionaven en aquell idioma. És a dir, si jo tinc en català, totes les aplicacions que estiguin en català em sortiran en català. Tot el que xerrat sigui català em sortirà en català. Ara, si per exemple el Google Maps no té l'idioma en català, de veu, perquè aquí ja veieu que em surt en català, però la veu no hi és, no et xerrarà. O si hi ha una aplicació que no està en català, et sortirà en anglès. I això és el que feia moltes vegades, que gent que deia, clar, jo el tindria en català, però com em surt en anglès, o no em xerra el tinc en castellà. Això fins la versió 12 d'Android. Ara, en la nova versió d'Android, que és la 13, la 13 que seria 23, vale? 22 era la 12, la 23 és la 13, va una mica amb l'any, llavors l'últim número. Pots configurar les aplicacions en diferents idiomes, o sigui, jo puc tenir Google Maps en anglès i WhatsApp en italià, per dir alguna cosa, que permet configurar-ho aplicació per aplicació. El que passa que, clar, això és una cosa que a l'Android 13 ha sortit ara, com aquí que diu, fins que se'ns actualitzin tots els mòbils i tot això, encara passarà un temps. Però si ara, per exemple, per vosaltres és molt important tenir el Maps i que us xerri, perquè us xerri l'haureu de posar en castellà. Ara, de moment, potser un dia provareu i dius, ostres, mira, xerra en català, doncs mira, benvingut. Perquè ja encara tard d'hora, perquè ja veiem que totes les aplicacions s'estan posant, s'estan cada cop en més idiomes. És que mira, jo he provat ara això i no sé per què no funciona. Quin idioma tens? No, en català, doncs ja està. Jo tinc el Waze, que aquell sí que parla en català. I aquell repeteix, que dic aquest va aquí. Quin dius que és, el? Waze. W-A-Z-E. S'escriu Waze, W-A-Z-E. I és un tal Miquel, em sembla que és, que parla. I tu pots triar el tipus de veu, si vols veu de dona, veu d'home... Bueno, no sé, no ho vaig pas triar-ho, va sortir Miquel. I posa't els noms. Però això que és com un d'això d'aquesta? Sí, és com un Google Maps, però és una aplicació que es diu... Sí, és gratuïta, sí. Sí. Però aquesta, com el Google m'ho diu un cop, i no gaire més, aquesta t'ho va repetint. I que aquesta va per mi, perquè si no ho he entès un cop, torna. Clar, també hi ha com aquesta està molt bé i tu pots també dir, com amb el Google, com de passat vols que sigui. O sigui, vols que et digui les coses una vegada i ja està, o vols que t'ho repeteixi 2 o 3 vegades. Clar, si li dius repeteixi-m'ho tot, doncs clar, falten 100 metres, falten 75 metres, falten 50. I t'ho vas repetint molt. Però jo faig servir molt per aquesta, el Google Maps. No, aquesta altra. El Google Maps, aquest? El Google Maps, jo ja us dic, a mi és igual si fem servir una o altra, el que passa que el Google Maps, sense dir-ho, ja tothom la té, perquè ja ve instal·lat. Sí, ja ve instal·lat. Si parlem del web, que és una aplicació que està molt bé, però clar, ja seria, vinga, va, anem a instal·lar una altra aplicació, com funciona, com va i tal, i ralentitzar una mica el procés, però si tenim algun problema que dius, ostres, a mi m'és molt important que em parli molt i que em parli català. Doncs vés-te'n a una altra aplicació, perquè aquesta, ara mateix, encara no ho fa. Li has de donar permís, autorització per accedir... No, això tots, clar. O sigui, cada aplicació que et descarregues en el mòbil has d'autoritzar a tot. I més si són aplicacions d'aquest tipus que, clar, volen accedir als contactes, a la càmera, al micro, a la ubicació, ja has de donar permís per tot. Hi ha aplicacions que et demanen una cosa i dius, bueno, no et demana gaire cosa, però aquesta sí que et demanen permís per tot. Perquè si no, clar, és que té sentit. O sigui, no té sentit que una calculadora em demani permís per accedir als contactes, a la ubicació i a les fotos. Una calculadora. Però una ubicació té sentit que et demani permís per tot, perquè és el més intrusiu que hi ha. Però hem de tenir en compte. Sí que és veritat que si hem d'anar a aplicacions que surtin de les habituals, com dius, vale, jo no vull utilitzar Google Maps, vale, perfecte, utilitzo una altra, n'hi han de moltes, però mirem d'aquestes que n'hi han, ja que li donarem permisos per tot, que sigui una mica fiable. Una aplicació com està, el Waze, el Waze és una aplicació que dintre dels maps és bastant fiable perquè és una aplicació molt consolidada, que té molta gent i que fins ara està funcionant molt bé. De vegades te'n vas a una aplicació que no la coneix ningú i
al tanto. Són Sempre aquests. mirar les ressenyes, el que dèiem de les ressenyes, quanta gent se l'ha descarregat i quanta gent ha dit que li agrada l'aplicació. Llavors allò et dona un baremo que dius, vale, sí, puc enrefiar-me. Perquè amb aquestes coses que de vegades hi ha problemes. De tant en tant surten llistes negres d'aplicacions que diuen si tens una d'aquestes aplicacions, sobretot desinstal·la-la perquè és molt perillosa. I aquestes que són més noves o que la gent no es descarrega tant i tot això pues, hem d'anar al tanto. Molt bé. Això és des de l'ordinador. Jo ara passo al telèfon. Veurem que aquí sortiran coses diferents, tant de la cronologia com la compartició d'educació, com una altra cosa que no surt. Ostres, és que veus les muntanyes i fan pena, eh? Recordeu la setmana passada que potser em deia, potser neva tant que no pots baixar. I jo mirava baixant i dic, ostres, és que n'hi ha aigua. Ja no neu, ja, bueno. Telèfon. El telèfon es veu més bé. Cada vegada que es la tele se fa un muntatge. No sé si és pel tema dels colors... Potser és per la neu que has dit que no n'hi havia i aquí ens l'ensenya molt bé. Sí. Bueno, aquesta neu que fa 2 anys, no és actual, és de fa un parell d'anys. No sé, va ser l'any passat, del 21-22 o del 20-21. Vale, jo aquí me'n vaig a mapes. A mapes, ja amb el telèfon, és Android, entro aquí a mapes, a l'aplicació Maps, ja tinc la sessió la tinc inicial, igual que em sortia abans, ja veieu que soc l'arquitecte, i aquí tinc, sota aquí, ja veieu que aquí les 3 ratlles, si les busquem, surten icones, però les 3 ratlles no m'hi surten, ni els 3 punts. Això ho hem anat canviant i ara ja haig d'anar a la mateixa roda. Entres al Maps de Google, i un cop entro aquí al Maps de Google, a dalt, a la dreta, surt el cercle on sortiran les teves inicials. Aquí hem de tenir en compte una cosa, que és que... No, ara ho vaig explicar una miqueta, però una cosa hem de tenir en compte, que en funció de lo gran que siguin les lletres en el vostre telèfon, aquí sortirà més informació o menys. Aquí veieu, per exemple, que aquí em posa totes les lletres les tinc en una fila. Si tinc la lletra molt llarga, llavors mapes sense connexió serà mapes sense connexió. Llavors la informació es va desplaçar amunt o avall. Però això depèn de la configuració de cada telèfon, si tenim les lletres més grans o més petites. Primer de tot, estan les dades, les nostres, i una cosa que ja no sortia en l'ordinador, des de mapes, és aquest, que activa el mode incògnit. Això s'ha de sortir. El mode incògnit vol dir que quan us desplaceu no es gravarà allà on aneu. Sí, perquè surt tot, Perquè si no, ara després baixarem a la meva cronologia. Si no, és allò que ens deies l'altre dia que quedava tot guardat. Exacte, jo ara aniré a la meva cronologia i allà veureu tot el que has fet. Repeteixo que la vostra cronologia la sabeu vosaltres i Google, però no és algo que s'escampi com, jo què sé, com les xarxes socials que tothom sap on està. Aquí no. Però si jo ara vull desplaçar-me i no vull que Google me segueixi, per la raó que sigui, jo clico aquí, activa el mode incògnit, llavors no quedarà gravat. Puntualitzem una cosa. Si jo activo el mode incògnit i vaig a la meva cronologia, no hi haurà res gravat. Ara bé, la certesa al 100% de que Google no gravi on he estat jo, no la tenim. Això només ho sap Google. I Google ens diu que no ho grava. Però no ho sabem. O sigui que si actives aquest mòdul, que això no grava. No gravarà on estàs. Però aleshores tampoc podràs compartir la ubicació. No pots compartir. No, clar, perquè Google diu, vale, jo no gravo on estàs, però llavors no em demanis que et comparteixi la ubicació. Amb algú que sàpiga els que van a caçar bolets... Exacte. Però és allò que dius, jo ara estic sol i no vull que em segueixi, i dius, Activa el mòdul. activa el mode aquest. Que no té res a veure això amb mode avió, o sigui, això és un altre tema. Simplement és que quan jo me'n vagi a la meva cronologia, allà no hi hauria res gravat. Exacte, no hi haurà l'historial d'ubicació. El meu perfil seria les meves dades. Aquí el meu perfil és on jo li diria casa meva és aquesta, la meva feina és aquesta. D'aquesta manera, en comptes de dir casa meva és a carrer tal, número tal, de la població tal, sinó com ja li has dit prèviament, tu en el mapes, quan dius
vull anar a casa. Clar, poses a Google, poses casa, i ell ja sap que és casa teva, ja sap l'adreça, per tant t'estalvies de posar tota l'adreça. Seria de les que posaríem més. Me'n vaig a la meva cronologia. Ja heu vist que abans em sortia un mapa amunt, i sortia Europa, amb punts vermells i tot això. Si jo ara aquí entro a la meva cronologia, des del telèfon, diu, avui, clar, si jo tiro avui, ahir, abans d'ahir, i em van sortint els diferents dies. Ara aquí, historial d'ubicacions està activat, ja m'ho diu, no sé, ja t'ho diu, està activat, a vosaltres suposo que us sortirà també. I aquí em diu, avui, què he fet jo avui? Doncs aquí et diu, 40 quilòmetres en cotxe, 1 hora i 6 minuts en vehicle, 5 visites. I aquí em diu, casa, he sortit de casa a les 11:08, he anat en cotxe tants quilòmetres, tants minuts, de tal hora, he anat a Molló, he estat a tal hora, després m'he desplaçat, o sigui, aquí et surt tot. Si jo ara he parat a posar benzina a Camprodon, em sortiria. Has parat 3 minuts a la benzina de Camprodon a posar benzina. I això és l'historial. I això ho sap Google i ho sé jo. I si no comparteixo la ubicació, no ho sap ningú més. I de la mateixa manera com vosaltres. O sigui, és vostre. Ara jo he tirat enrere, estic a la pàgina inicial del mapa. Aquí, explora, vegi, desig, contribueix, o novetats. Si jo ara aquí, per exemple, entro aquí a novetats, em dirà, has estat al pavelló d'en Bas? Que això m'ho pregunta cada setmana. Vols afegir informació del pavelló d'en Bas? Llavors, o passo d'ell o afegeixo informació. Però és així. Però és que ho pregunta molt ara, ja ho vagis, Clar, o sigui, si nosaltres no utilitzem aquesta aplicació, si no l'utilitzem, no t'ho demana. Però si l'utilitzes, clar, l'aplicació no oblidem-nos que és gratuïta. Llavors, tu utilitzes l'aplicació? Si pagues, no. Com pagues o què et demana Google a canvi? Doncs ja que utilitzes l'aplicació, contribueix. I digue'm on has estat i què et sembla. Després ja parlarem de nivell d'excursions o sortides, rutes que vulguis fer. Això seria la cronologia. Jo aquí, podria venir aquí, a la cronologia del dia a dia, viatges, estadístiques o llocs. I aquí em sortiria els viatges que he fet, les estadístiques, o sigui, tants quilòmetres caminant, tants quilòmetres a peu, ahir amb cotxe, en bicicleta, i els llocs on he estat, i aquí sortiria. I per aquí jo puc anar-hi avui, o ahir, o abans d'ahir, i aquí t'ha sortit tota la ruta. Aquí surt el calendari, sí. I llavors pots mirar el dia que tu vulguis. El dia 8, on te vaig estar? Cliques aquí i et sortirà l'historial. Per no haver d'anar 1, 2, 3, 4, 5... Tu ara aquí pots anar aquí i canvies l'any. Pots dir-li gener del 22 o gener del 20, què vaig fer? Sí, què vas fer? Llavors et diu l'historial, sempre i quan el tinguessis activat. Clar, si tu actives l'historial a partir d'avui, serà només a partir d'avui. Però si tu el tens activat des de fa 3 anys, com que tinguis en aquests 3 anys et sortirà. Ara, Carme, per exemple, ara ja sortirà l'historial a partir d'avui. Que he marxat del carrer de ja s'activarà. T'ha donat tota la informació, aquesta informació que ja us comento, però simplement t'està dient, ei, al tanto, que la teva ubicació estàs a punt de compartir amb altres persones, és a dir, que amb les persones que tu designis sabran on estàs. Això és el que ens està explicant aquí. Més informació i dic, comparteix ubicació. Clico aquí i aquí ja et diu, vale. Opcions. Primera, compartir ubicació en temps real. És a dir, en temps real sabran on estic. Les persones que jo designi. Però abans d'anar a les persones jo li puc dir, durant 1 hora, si clico al mes, 2 hores, 3 hores, 4 hores, 5 hores. És a dir, la compartició d'ubicació serà limitada en el temps que jo designi des d'aquí. Ara mateix és 1 hora. És a dir, que si jo comparteixo la ubicació serà fins a les 19:30. A les 19:30 et deixarà de compartir la ubicació. En el cas que anem a la muntanya, que fem una activitat a diversos plegats, deixem un marge. O sigui, fem una excursió de 3 hores, doncs comparteixes 5 hores o 6 hores si vols, però ja n'hi ha prou. Si no, la segona opció és fins que jo ho desactivi. És a dir, la ubicació l'estaré compartint sempre amb aquella o aquelles persones fins que jo ho desactivi.
Però si no ho desactivo, això va tirant. És veritat que cada cert temps Google et recorda: escolta, estàs compartint la teva ubicació amb aquesta persona, vols seguir compartint? Sí, doncs tira endavant. No, doncs desactiva-ho. Una de les dues funcions. En aquest cas jo l'he deixat una hora, si ara aquí clico per exemple al mes, doncs dic, durant 2 hores, fins a les 19, fins a les 20:30. I ara aquí dic, vale, quines persones vols compartir la ubicació? Òbviament aquestes persones són persones que jo tinc a la meva agenda. I ja estan, fixeu-vos que no surten als telèfons, ja surten els noms directament, perquè són persones que tenen tinc el seu telèfon, tinc el seu nom i tinc el seu correu electrònic. Llavors d'aquesta manera podríem comparar amb aquests, si vaig desplaçant lateralment, veieu? Van sortint més persones i si en aquestes no surten les que jo vull, li dius més persones. Cliques aquí i llavors et surt el llistat de contactes i dius les persones que vols. Pots compartir-ho amb una o amb diverses persones alhora, no hi ha problema. Una altra manera de compartir-ho, si jo no tinc aquí la persona, és mitjançant les aplicacions aquí que tinc. És a dir, veieu aquí que són Hangouts, Telegram, Gmail, compartir ubicació, i si vaig desplaçant-me lateralment, veieu, van sortint diverses aplicacions, aquí sortirà, aquí està, la més coneguda, WhatsApp. De manera que si Llavors tots els del WhatsApp tenen accés a tots els que tu tens? Tots els que tu has dit. Clar, si jo ara vull compartir la meva ubicació durant 2 hores, me'n vaig a WhatsApp, diré, vale, amb quines persones de WhatsApp, amb quins contactes de WhatsApp ho vols compartir? I ho pots fer directament des de WhatsApp. Una cosa seria des d'aquí, perquè tu tens les dades d'aquella persona, o simplement vens aquí. Aquí, per exemple, jo podria compartir-ho amb el grup d'excursionisme que tinc, per exemple. Imagina't que nosaltres sortim cada diumenge o cada X, tenim un grup, doncs des d'allà pots compartir l'ubicació. Podria ser una possibilitat. Però sempre és millor fer-ho perquè, clar, fer-ho amb persones concretes, perquè si ho fas en un grup, tothom ho penja allà, al final no saps qui és qui, és una mica barrejat. Però bueno, són possibilitats que ja veieu que aquí tenim, aquí sota les aplicacions que tens en el teu mòbil, que dona la possibilitat de compartir. Una seria aquesta. En aquest cas, compartiria l'aplicació durant 2 hores. A les 2 hores, pum, estallaré la comunicació i totes aquestes persones deixarien de saber on estic. Aquí depèn la cobertura. Depèn de la cobertura, perquè clar, si jo envio per WhatsApp però no tinc internet, doncs s'ha acabat. El que t'ajuda és per ubicar-te. És a dir, si jo surto d'excursió, dius, on vas? Doncs vaig cap al Puigsecal. Ja tens una ubicació, però si jo ja veig que, per exemple, tu estàs al Puigsecal i veus d'on vens i arriba un moment que es talla la comunicació, almenys tu ja saps més o menys la zona on estàs. Però tu pots veure que dius, ostres, doncs baixava cap a Vidrà i s'ha quedat sense cobertura, però bueno, saps que estava baixant cap a Vidrà, que ja no és el mateix que dir, vinga va, ha anat a la muntanya, doncs anem a buscar-lo. I potser està a les preses i l'estàs buscant per Osona, per Vial. Això ajuda bastant. Compartir ubicació des de Maps, de manera gratuïta. Això ho pots compartir sempre, si vols, amb una persona o amb diverses, no hi ha problema. Gasta una mica més de bateria, però tampoc és el que notaràs. Tiro enrere, torno a la llista inicial. Següent, mapes sense connexió. El que diem, quan hem començat a parlar, jo us deia les diferents connexions que tenim, però hi ha una que està disponible sempre, que és el GPS, perquè no va per antenes que estan a la superfície de la Terra, va per satèl·lits. El GPS va per satèl·lit. D'aquesta manera és igual on estiguis que tens ubicació. I aquests dispositius són GPS. Ara bé, si jo no tinc un mapa descarregat, encara que el GPS em digui que estàs aquí, clar, si jo no sé on estic, no hi ha manera. Com ho puc suplir això? Doncs selecciono un mapa. Jo vinc aquí, selecciono un mapa, després ja parlaré de lo que sortirà a sota. I aquí, d'entrada, ell em diu, mira, tu estàs aquí, jo puc descarregar aquest mapa, que aquí estem veient, per exemple, surt Ceret, surt Vic,
les Guilleries, Girona, Banyoles, perquè sortirà Ripoll, una miqueta. Aquest mapa, si me'l descarrego, m'ocuparà 85 megas en el telèfon. 85 megas és molt poc. Imaginem-nos nosaltres serà aquí en el telèfon, si el tenim un telèfon que sigui de 32 gigas, serien 32.000 megas. 64 gigas serien 64.000 megas, aproximadament. Aquí veiem en relació al que tenim. Si el vostre telèfon és d'aquells que constantment us està dient no hi ha espai, no hi ha espai, no hi ha espai, vigileu amb el que descarregueu, perquè potser no us deixa. Aquest mapa, fixeu-vos que m'està ocupant l'espai també, aquí són 20 i 7, més o menys, 85 megas. Si jo ara agafo aquest mapa i l'amplio, perquè dius, no, vull més tros, amb els dos dits, faig així, veieu que ara aquí ja no està agafant Osona i Ripollès, ara aquí m'està agafant tot Catalunya i part de França. Veieu, Tortosa, Delta, Tolosa, vull dir que és un bon tros del mapa. Ja no són 85 megas, són 520. Però igualment, dintre de la capacitat del telèfon, si tens un telèfon de 128 gigas, que seria l'habitual, 128.000 megas, 520 no ocupa gaire. Si jo ara li dic baixa, ho faré amb wifi millor, perquè si haig de prestar dades que no siguin de les pròpies, sinó que siguin del wifi, però si jo ara li dic baixa, el que faré seré tenir aquest mapa disponible en el telèfon encara que no tingui connexió, ni a internet ni telefonia. De manera que si jo estic al mig de qualsevol lloc d'aquests, no tinc cobertura de mòbil ni d'internet, obro el Maps i li dic on estic, ell me dirà on estic, perquè té un punt de referència. El satèl·lit, quan ubiqui la senyal, això no serà un mapa blanc, serà un mapa amb els llocs. Per tant, no sabem on estic exactament. I encara que no et puguis connectar amb altra gent perquè no tens cobertura, però almenys tu saps on estàs. Això és bàsic. Perdràs. Que dius, vale, No brujula. estic perdut? No. Sé on estic. No brujula. A partir d'aquí, jo ja sé si haig d'anar cap aquí o cap allà, perquè quan tu utilitzis el Maps, encara que estiguis al mig de la muntanya, i quan tu caminis cap allà veuràs si estàs anant cap a un lloc correcte o incorrecte. Moltes vegades, quan ens perdem a la muntanya, en una excursió, perquè hi ha boira, perquè no saps on estàs, de vegades a 100 metres tens una carretera o tens una casa, però clar, com no ho saps, en comptes de tirar cap aquí, tires cap allà. I això és bastant habitual. Moltes vegades passa que estàs a la muntanya, hi ha boira, i estàs parlant, i te sents, i no hi ha manera, no et trobes. Llavors, si no veus, no té sentit que miris al teu voltant. Ja pots perdre. Ja pots mirar que no veuràs res. Ara, si tens una pantalla i t'està dient cap a on estàs caminant, doncs això sí que et pot ajudar. Doncs aquest seria el tema de l'educació. Quan jo em descarrego un mapa, ja han passat X mesos, 3-4 mesos normalment, el mapa et diu que caduca. Què? Que caduca el mapa. Però caduca no perquè no el puguis utilitzar, sinó perquè Google et diu potser han canviat coses i el mapa no està actualitzat. Igual han canviat, no sé, un carrer de sentit o el que sigui. Simplement jo aniria als puntets aquests. Això són mapes que ja m'he descarregat, Sí. Doncs jo ara que li diria baixa, i el que faria seria descarregar-me un altre cop aquest mapa actualitzat. Si hi ha canvis, potser no hi ha canvis, però simplement és Què això. posa allà a casa? Casa. A casa, a la teva casa, no? Sí, perquè tu a casa aquí... jo també em surt d'això i em surt que em caduca l'any que ve el gener del 24. Això vol dir que no t'ha caducat. Jo també se me caduca el 17 de gener. Ja hauria de ser caducat. Sí. Mira, abans d'ahir. Sí. Doncs aquí tu li pots canviar el nom i posar casa, o vivenda, o aquí visió, o vulgui, o Amer, o Zona Amer, o en bar, el que tu vulguis. Doncs aquí li dius, baixa, mostra, canvia el nom o suprimeix. Que tu ara, per exemple, te'n pots anar, un exemple molt habitual, a Andorra. A Andorra ja sabem que les dades i tot això desactives. Clar, al Google Maps, si tu vols anar per dintre d'Andorra, amb el cotxe o amb bici o el que sigui, et descarregues el mapa, el pots utilitzar com si tinguessis connexió, però sense tenir connexió de dades mòbils i de telefonia. Però com t'has descarregat el mòbil i la senyal te la dona via satèl·lit, no tens problema de cobrament de més.
Amb això, una cosa que sí que hem de tenir en compte és que si estem utilitzant els mapes, gasta molta bateria. Per tant, porteu una bateria d'aquestes. Si anem a la muntanya, si estem por ahí, porteu una bateria. Això ja ho he comentat alguna vegada, però aquest telèfon, l'habitual dels telèfons són entre 3.000, 4.000, 5.000 mAh de bateria. Una bateria com aquesta, que val 10-15 euros, té 10.000. És a dir, que amb una d'aquestes pots carregar fins a 2 o 3 vegades el telèfon. Clar, està molt bé tenir un bon telèfon, els mapes descarregats i tot, però si se t'acaba la bateria, s'acaba, allà et quedes. Per tant, no costa res tenir un aparato d'aquests sempre a la butxaca, un cable per connectar-lo, perquè quan tu portes el Maps aquí obert, ja ho sabeu, amb el GPS i tot això, la bateria es gasta. Llavors una bateria d'aquesta sempre interessant. Repeteixo, per arribar-hi aquí, o sigui, sempre és des del Google Maps i vaig aquí a la rodona. Des del Google. Aquí tinc totes les eines que hem estat veient, modo incògnit, el meu perfil, la meva cronologia, compartir ubicació i mapes sense connexió. I aquí clicaríeu, seleccionaríeu la zona, si és aquí o si vas de vacances, a vegades vas a un país de vacances que dius no sé el tema cobertura o així, doncs t'has carregat el mapa. Vull dir que això almenys ja ho tens. I a partir d'aquí, doncs, tira. Si comparteixes ubicació, tens el mapa descarregat, mentre tinguis cobertura, els altres et veuran. Quan no tinguis cobertures, els altres deixaran de veure, però com a mínim, en el moment que hi hagi cobertura o que hi hagi hagut cobertura, tens els punts de referència. I això ja et dona molta informació. I anava sol, per muntanya sol, però jo parava en un encreuament i abans que havia tret el mapa, si tenia cobertura, la meva dona em trucava i em deia és el camí de la dreta o el de l'esquerra, perquè clar, jo compartia la ubicació amb ella i ella sabia en tot moment on estava. Clar, si ella em trucava i jo agafava el telèfon, cap problema, però si jo no el contestava, ella sabia exactament on estava. Llavors, o em venia a buscar o enviava els bombers, per dir d'alguna manera. Això, no només pels altres, sinó per un mateix dona molta tranquil·litat. I els que habitualment ens desplacem per les muntanyes i tot això, doncs clar, vull dir, jo moltes vegades dic, no, si a mi em passa alguna cosa, mira, mala llet soc jo, però dius, hòstia, i els altres quina culpa tenen? Sí, que t'han de buscar, vés a saber on t'han de buscar. Malauradament, fa 2 anys, a Baiter, un noi que s'ho coneixia de memòria va tenir un accident. El van trobar a 500 metres del bar. A 500 metres el van trobar. Metres més alt, diguem. Sí, clar. En línia recta estava a 500 metres del bar. I el van trobar viu? No. O sigui, només que haguem tingut la senyal de que estava per allà, ja l'haurien trobat. Sí, això és com els aparatos, els rellotges, això que porten la gent gran, que et dona la senyal allà on ets. Això és el mateix. Si ets a casa o voltants de casa no passa res, però esclar, si ets per allà al bosc i tot això, I és això, un dia d'aquests que tens un accident, que et caus fora de la pista, que hi ha boira, que hi ha neu, que hi ha 1.000 coses. Hi ha aplicacions, les dues més utilitzades, almenys per aquí, una seria el Wikiloc i l'altra és l'Strava. L'Strava a nivell mundial és la que més s'utilitza a l'hora de fer activitats a l'aire lliure. A l'aire lliure, és igual el que sigui. I a nivell de mapes, aquesta seria més pensat en fer temps, o sigui, jo vaig a fer una ruta i vull anar més ràpid que l'altre, o veure quin temps ha fet aquell o que ha fet l'altre. Aquí, per exemple, molts professionals que corren o que van en bicicleta, doncs pengen el que fan, no? O sigui, pugen a bracons i pengen, i tu dius, ostres, aquells que són els professionals del ciclisme han pujat a bracons en no sé quant temps, i llavors fas les comparatives i tot això és més competitiva, per dir-ho d'una manera. I el Wikiloc seria més en plan de sortir a l'aire lliure i practicar i caminar, etc. Jo us ensenyo el Wikiloc. Wikiloc és una aplicació d'una gent, jo us he comentat alguna vegada, que són de Girona, encara que el Wikiloc sí que és un nom que sembla molt anglès, però són de Girona. I aquí
Què té pagant, Sí. És gratuïta i té la versió de pagament. Ah, carai, doncs jo pago. Sí, jo pago també. Sí, perquè quan pagues tens la possibilitat de compartir la ubicació vale. i tens les rutes te les pots descarregar i així. Vale, De fet, sí, vale. La principal raó per la qual jo pago és, a veure, pagar, em sembla que pago 10 10 l'any. euros. 10 Vull euros dir que no, és allò que dius, és que val, no, 10 No, euros l'any. són 10 anys. 10 euros l'any. I, ostres, i una aplicació que són de Girona i que tenen, bueno, estan funcionant arreu del món i que realment val la pena perquè està molt ben feta, dius, que bé, no? Vull que Sí. la veritat és que també la utilitzo. Però jo encara aquí m'està dient on estic, m'està ubicant dintre del mapa, i ara que em diu actiu, dades. Ara t'està dient que estàs aquí, Sí, ja m'està, òbviament, ja està donant la ubicació, permís per accedir a la teva ubicació, explora, gravar ruta i perfil. Jo aquí, si vaig a explora, des d'aquí, jo podria venir aquí, explora, troba ruta, i bueno, jo ara estic aquí i li puc dir, doncs busca'm rutes per la vall d'en Bas. I jo li puc dir, aquí amb els filtres, doncs rutes que siguin de tants quilòmetres, de tant desnivell, que siguin en bici, que siguin caminant. I que siguin actualitzades també, Exacte, que estiguin siguin actualitzades. perquè de vegades te les baixes i són del 2016. Són molt velles. Sí. O tu pots dir-li que siguin, doncs, que siguin circulars, Sí. que dius, bueno, vull sortir però vull tornar al mateix lloc, o vull anar d'aquí a aquí, i et dona totes les rutes i tu les pots seguir. Ara, el que et donen molt des d'aquestes aplicacions, com tal estava, et diuen, escolta, això és rutes que penja la gent. O sigui, clar, si tu les segueixes i et fiques a una propietat privada, o et fiques per una pista que l'han tallat, o hi ha un barranc, o sigui, això és cosa teva. Per tant, vull dir que has d'anar una mica també a mirar-t'ho una mica abans, perquè amb això els bombers ho comenten molt que, clar, segueixes una ruta i després et trobes amb uns siderals que l'única opció és cridar l'helicòpter. Clar, l'helicòpter no és gratis. I dintre aquí hi ha gent que penja sense modificar-ho gota i d'altres que s'ho tenen currat, que s'ho tenen molt... És molt important que quan mires una ruta, per exemple, jo ara miro aquesta, veieu? La 25, gestacionada, aquí hi ha diferents... Si jo ara entro aquí... De qui és aquesta? De l'any Trail 2019. running, Sí, però no del nom de la persona que ho ha fet. Baliscan. Baliscan. Jo ara aquí entro i estic veient que un aplaudiment i 2 comentaris. Però si jo vaig baixar aquí, abans de fer la ruta, aquí veig tota la informació, els quilòmetres, el desnivell, la dificultat, la velocitat mitjana, més o menys, això seria caminant, La data, molt important, veieu? Circular, 5 del 5 del 19, és del 19, vale? Vull dir que és nova, però ja... I aquí, Hi ha uns comentaris. les fotos, té 32 fotos, aquí, 1 del 32, i els comentaris. Llegir-se els comentaris i veure també quina informació et dona. És a dir, al tanto, quan arribis al quilòmetre 12, que és una propietat privada o coses d'aquestes, perquè clar, quan fan la lleticionada, per exemple, que aquí és molt habitual, al maig, clar, molts camins privats s'adapten per passar-hi. Clar, si jo vaig a fer-la aquell dia no tinc problema, però si vaig un any després i vull fer-la exactament igual, clar, me ficaré per cases que aquell camí va estar obert un dia, però l'altre no està obert. I aquests moltes vegades els problemes que tenim amb aquestes eines. I si no hi ha cap comentari, això no t'ho expliquen. En canvi, si tens tota aquesta llista, de vegades n'hi ha que ho expliquen. Aquí, a comentaris, tu vens a comentaris, aquí et diuen, escolta, que atenció, que al quilòmetre tal hi ha una tanca, o que això ho han obert, o que això està tancat, o que es pot passar, o que no es pot passar. Bueno, tota aquesta informació ajuda a que tu després la ruta la disfrutis, perquè no arribis allà al mig de la ruta i diguis, i ara què faig? A mi m'ha passat alguna vegada i dius, camí privat, una valla fins aquí. I dius, no, salta la valla que no passa res. No. I de vegades tant... Jo no salto la valla perquè quan surti el gos, la capa és meva. Perquè de vegades tu trobes, de comentaris, no, jo aquí vaig arribar, vaig saltar la valla i no passa res perquè... Sempre et pot sortir el gos. Per evitar aquests problemes de rutes que penja la gent que poden passar per qualsevol lloc, hi ha el que són aquestes, les rutes promocionades. Aquí, per exemple, aquesta mateix, Costa Brava, Pirineu de Girona. Són rutes més obertes que ja passen per llocs que són públics, que no tens problema. Però jo ara que puc venir aquí, per exemple, jo ara més o menys veu on estic,
doncs veus Lloret, rutes promocionades, Girona, Costa Brava, són rutes promocionades. Jo puc seguir alguna d'aquestes rutes, o per exemple, aquí a Olot o Garrotxa, doncs l'oficina de turisme, segurament tenen alguna. Llavors, en comptes de buscar ruta, puc buscar oficina de turisme d'Olot o de Garrotxa i veure quines rutes tenen penjades i seguir aquelles rutes, que són rutes actualitzades, que passen per llocs que ja no pots tenir tants problemes i és més fàcil. Perquè quan et fiques per rutes d'aquestes, que jo ara vaig a fer una ruta i demà la vols seguir una altra i vés a saber que et trobes. Ostres, colla, doncs són les 7! Ja són les 7. Sí, són les 7! Perquè també treure'ls el coscull encara en fora. Seguim la setmana que ve. Fins la setmana que Pues sort que ho has dit, perquè si no estem aquí... Va, la setmana que ve seguim amb això i parlem dels rellotges i tot això. I tant.